Bé, doncs fem una entrevista al grup de Serramango, que és el primer grup d'aquesta quarta edició del cicle de Músiques Invisibles d'aquí a l'Ateneu Molei. Ells són el Roger. Bon dia. Bon dia. El Pep. Hola, bon dia. El Víctor. Hola, bon dia. Ells són Serramango. En aquest cas doncs, venen a presentar doncs, aquestes cançons que treballen des de fa ja més de 4 anys, un grup amb 4 anys d'experiència. Des de juliol de 2010 fins a dia d'avui, què ha anat canviant? Ens hem anat fent vells. No, Anna, a veure, quan vam començar era més que res una manera de passar el temps, amb cançons que jo havia escrit feia molts anys. Hem anat incorporant cançons noves, algunes versions que ens agradaven i anar fent concerts, poca cosa més. Han anat canviant els baixistes, per cert, que tenim com una maledicció, anem pel tercer. Aneu per tres baixistes, la resta del grup sí que s'ha anat mantenint més estable. Deies versions, deies algunes referències, us hem de situar entre l'òrbita pop, folk, una mica de rock. Quines són les referències de Serramango? Bueno, tenim preferència pels clàssics del rock, des dels Pink Floyd, Rolling, els Beatles, evidentment, i ens agrada molt també la nova música catalana, no? Els nous grups que han anat sortint aquests anys, creiem que porten molta qualitat i també ens han servit una miqueta doncs, d'empenta, no? D'empenta o d'exemple en molts casos per dur a terme el nostre projecte. Dèieu que teníeu cançons en un calaix guardades per part del Pep. Aquestes cançons les podrem gaudir avui, són cançons que formen part del repertori de Serramango i s'han anat consolidant i han anat creixent diguéssim, amb l'aportació dels músics que heu anat component la banda? Sí, sí, estem fent les cançons de sempre i les que he anat escrivint des que ja estem junts. I clar, aquí les assagem, tothom aporta la seva visió i al final surt pues, una cosa comuna. Sí, exacte, del quòrum entre tots doncs, aportem el nostre gra de sorra amb la seva feina inicial, doncs podem treure no sé, part de nosaltres. Aquesta maledicció del baixista que comentau, ara teniu el Gerard, n'han passat 2 més al grup, què li falla a aquest lloc? És a dir, què està passant amb el baixista? És qüestió personal, diguéssim, de la gent que ha anat passant? O és que us falta algú que us marqui el ritme d'allò de les cançons que teniu al cap? No, és que solen emigrar. El primer se'n van anar a viure a Penyíscola, el segon a Cadaqués i al Gerard li preguntarem després quins projectes té de futur. Però a menys de 200 quilòmetres suposo que no pararà. Sempre quan ve un grup preguntem pel nom, en aquest cas doncs és obligat perquè Serramango no seria una paraula habitual diguéssim que escoltem pel carrer. La idea d'aquest nom d'on apareix? Després de 20 i no sé quants anys encara m'ho estic pensant. D'on ve el nom? No té significat de moment. Algun dia ho explicaré. Heu anat fent diversos concerts al llarg d'aquests 4 anys, evidentment, heu passat doncs, per diferents també estudis de ràdio, heu anat treballant aquesta proposta. Quina recepció teniu de la gent? És a dir, quan la gent us escolta, què penseu que esteu transmetent, que porteu aquell punt diferencial respecte a doncs, altres propostes musicals que es facin arreu del país? Bueno, jo crec que els hi passa a tots els grups, no? que n'hi ha uns temes que per nosaltres són els preferits, i sempre ens trobem que la gent doncs, li agrada un tema concret que nosaltres no ens esperem i aquests temes són els que hem anat sempre, que sempre formen part del repertori i bueno, la veritat és que el nostre cercle del nostre públic és bastant fidel, és un grup petit però bueno, esperem que vagi creixent amb aquest temps i més ara doncs, amb la nova proposta de Serramango que és una mica més popera, més canyera, més o menys, creiem que agradarà més públic que fa uns anys. Ara portau uns mesos d'inactivitat, lògica doncs, en cada grup doncs, que va fent el seu ritme de concerts. Aquest canvi diguéssim, va per aquí, més popero, el que esteu treballant ara. Hi ha novetats diguéssim, respecte al que s'ha anat veient en concerts d'aquest mateix any o d'anys anteriors? Bé, al principi fèiem un format més acústic, més folk potser. Hem anat incorporant guitarres elèctriques i el so és diferent. Les cançons les hem adaptat més, són les mateixes. La inactivitat ha sigut més que res pel canvi en la formació. Ha d'arribar un component nou, doncs, el temps d'adaptació. Estem inactius des de l'estiu, tampoc fa... Sou músics amateurs, tots plegats. El vostre objectiu amb Serramango senzillament és una distracció més, una afició que porteu a dins, teniu ganes de tocar, necessiteu fer-ho i per tant doncs, feu el grup, toqueu, feu concerts. N'espereu alguna coseta més amb Serramango?
Yo creo que en el fons nosotros diem que no, no, que eso es ho fem per passar-ho bé, pero yo creo que en el fons nostre sí que voldríem alguna cosa més, no? Volem créixer amb el grup i creiem que ara estem en el bon camí per poder créixer una mica més. És una cosa que sempre he fet per afició. Però és una d'aquelles coses que fas, jo quan faig qualsevol cosa a la meva vida sempre li poso tot el que puc, no faig cosa lleugera. Llavors, bueno, faig per distreure'm, però clar, no et tanques mai la porta. Segons com vagin venint les coses, no descartes res, clar. No, totalment d'acord. A veure, la intenció inicial és compartir la teva música primer al local, després amb el públic, i sempre que pots és créixer. Del món del sector musical, no sé si havíeu treballat amb altres propostes prèviament abans de Serramango o paral·lelament, si és l'únic grup diguéssim en què heu estat emmarcats o algun de vosaltres doncs, ja tenia altres experiències o altres històries. Bueno, jo no he tingut cap projecte, almenys com aquest. Em sembla que vosaltres sí que han estat en més grups o en més en altres formacions. Bé, nosaltres teníem un grup anteriorment, els dos junts, amb tres persones més, però sí, era a nivell molt amateur. Sí que era sense gaires aspiracions per disfrutar. Un grup de local, més que res de local, estar assajant i passar-ho bé com quatre amics, quatre o cinc amics. Era grup de versions, en aquest cas, no eren cançons pròpies, fèiem rock. Anem a les lletres, teniu lletres pròpies més enllà de les versions, aquestes lletres, Pep, què tracten, què vols expressar amb aquestes lletres, quin és el contingut, que la guia, diguéssim, evidentment cada cançó és un món, però una línia mestra del que tracten? Ai, és que jo juraria que dec haver escrit 550 cançons, si no sabria dir-te una línia mestra. A més, jo, com a gran amant dels Beatles, la cançó és una cosa que li has de posar lletra i omplir-la, però la veritat és que no sóc gaire de missatges. Per mi les veus és un instrument més, i és un instrument a més que m'agrada molt perquè treballem molt les veus, tenim tres veus, intentem fer molts jocs, coros, i per tant ho veig més com un instrument que com envia un missatge. Sempre hi ha cançons que en un moment determinat et passa una cosa o veus una pel·lícula que t'arriba alguna cosa i allò t'inspira, però jo normalment per escriure parteixo més de la base musical que d'una idea d'una lletra o d'un missatge. Acabem ja, època prenadalenca, arriba un nou any, 2015, què li demana Serramango aquest nou any? Un disc. Però que ja vingui fet. Un disc, sí. No, segurament si tot va bé farem el nostre primer disc oficial, no? A part de les maquetes que fa el Pep, i bueno, crec que és una idea que fa temps que ens ronda i crec que estem ja preparats per ficar-nos a l'estudi. Molt bé. Doncs esperem que així sigui, eh? Esperem veure-us amb disc, escoltar-vos de nou aquí a l'Ateneu Molí doncs, quan aquest disc estigui ja a punt i a gaudir doncs, en aquest concert que està a punt de començar.